Lorena González, del PSC, ha estat investida aquest dissabte com a nova paera en cap de la ciutat de Balaguer pels propers 4 anys. El ple d'investidura s'ha celebrat aquest migdia en una sala d'actes de la Casa de la Paeria plena a vessar, i on González ha rebut el suport de 10 dels 17 regidors que formaran la corporació en aquest nou mandat. Els 6 del PSC, els 3 de Treballem per Balaguer, i també ha comptat amb el suport del regidor de Balaguer Arací, Joan Pla. El ple ha començat amb la constitució de la mesa d'edat i seguidament s'ha procedit a les votacions i el recompte, després del qual Lorena González ha estat proclamada paera en cap de Balaguer. La nova alcaldessa ha explicat que encara la nova etapa amb il·lusió i amb moltes ganes. També ha dit que governarà amb responsabilitat i des de la humilitat per un Balaguer millor, perquè la ciutat torni a tenir oportunitats, i que ho farà per tots els balagrins i balagrines. Entre les primeres actuacions a dur a terme, González ha avançat que demanarà una reunió amb la consellera de Territori, Esther Capella, per fer que la carretera C13 entre Lleida i Balaguer es converteixi en una autovia de 4 carrils. També ha parlat d'ampliar el polígon industrial Campllong, de cuidar el patrimoni de la ciutat i explicar-lo i de tornar a fer que el mercat setmanal tingui vida. Eixos, tots ells, que ha recordat, ja van anunciar durant la campanya electoral. De fet, són les línies que us hem explicat durant tota la campanya. Vull dir, no és que ara, a partir d'avui que hem sigut govern, hem de canviar les nostres línies. Venim fa molt temps dient el que volem i, evidentment, ara que tenim l'oportunitat de fer-ho és el que hem de fer. Hem d'apostar per una autovia de 4 carrils, hem d'apostar perquè el mercat torni a ser el que era, hem d'apostar perquè Balaguer torni a tenir oportunitats, promoció econòmica, neteja dels carrers, i tot això és el que hem d'anar fent. Per tant, no és que haguem canviat el panorama, sinó que hem de fer el que realment hem dit que farem. Durant el seu discurs, Lorena González ha tingut un record per tots els alcaldes que l'han precedit i ha demanat a la nova corporació poder treballar en consens per tirar endavant els projectes de ciutat. De fet, és una qüestió que hem estat parlant amb tots els grups que ens hem estat reunint durant aquestes setmanes, no? Aquesta ronda de contactes que hem fet amb tots els CAPs i amb totes les llistes del consistori. Hem parlat amb tots i hem dit que nosaltres intentarem buscar el màxim consensos pels grans projectes de la ciutat, i crec que ha de ser així. És a dir, no perquè tinguem un govern amb majoria hem de deixar de banda el que opini la resta o hem d'anar d'esquena a ningú. No, al contrari, jo crec que si som un consistori de Balaguer hem d'intentar que les coses importants per la ciutadania siguin amb el major consens possible, i per tant hem demanat aquesta col·laboració de tots els grups i agraïm aquesta mà estesa que també hem rebut com a resposta. Des dels grups de l'oposició han desitjat molts èxits i encerts al nou equip de govern i també han estès la mà per treballar de forma conjunta pel bé de Balaguer. El paer en cap sortint, Jordi Ignasi Vidal, d'Esquerra Republicana, ha dit en aquest sentit que cal seguir prioritzant la ciutat amb diàleg i consens i que no votaran simplement per portar la contrària, com han fet altres aquesta legislatura. Entenc que els 17 persones que estem avui, que han pres possessió, som els responsables durant 4 anys de tirar endavant la ciutat de Balaguer, i per tant això no es fa bloquejant, això es fa buscant acords i evidentment marcant les discrepàncies i queixant-te d'aquelles coses que en tot cas no es facin bé o no es facin prou bé, però és evident que la nostra manera de fer no és de destrossar per destrossar o de portar la contrària per portar la contrària o votar no simplement perquè toque, com s'ha fet durant l'última legislatura, sobretot l'última part, que molta gent ni sabia per què votava no, només sabia que volia votar no. Per tant, nosaltres segur que quan votarem no serà perquè estem convençuts que és el millor per Balaguer, i quan votarem sí també és perquè estarem convençuts que és el millor per Balaguer. Lorena González governarà els propers 4 anys en coalició amb Treballem per Balaguer, amb qui divendres van signar l'acord que els permetrà afrontar la propera legislatura de manera tranquil·la. La nova paera en cap es dedicarà en exclusiva a Balaguer, després que durant el ple d'aquest dissabte hagi anunciat que deixarà el càrrec de senadora a Madrid. Un cop acabat el ple d'investidura, el paer en cap sortint, Jordi Ignasi Vidal, ha acompanyat a la nova alcaldessa al que serà el seu nou despatx a partir del proper dilluns.